El BDT Belbran Mallorca ha presentat el seu darrer fitxatge, el pivot Xavi Rey. El català, que durà el dorsal 41, arriba procedent de l'Armani Milà i firma fins a final de temporada. El jugador amb experiència a l'ACB i l'Eurolliga arriba en la il·lusió de que el conjunt de Félix Alonso aconsegueixi el somni de l'ascens a la màxima categoria, però també demana anar partit a partit. Se'm va presentar l'opció, em va convèncer, em va semblar una molt bona opció per mi en el moment que estic de la meva carrera i estic molt content d'estar aquí, tinc moltes ganes d'unir-me en aquest somni que teniu i que ara també és el meu. Primer hem d'anar més a més, partit a partit i intentar, encara que soni atòpic, però és així, perquè si et planteges el descens no aconseguiràs, no conec les jugades, no conec el sistema, no conec quasi ni els companys. Però físicament estic bé, estic per poder jugar almenys uns minuts, segur.